Tanquem aplaudiments, plató. Què tal, Josep Maria? Gràcies per convidar-me. Avui sóc jo, no? Ho sé. Com estàs? Feliç, viu, per aquest ordre, viu i feliç. Molt bé. Viu i feliç. Bé, moltíssimes gràcies a tots vosaltres, primer per venir un dissabte com aquest, una mica calorós, que sembla que ja ha arribat a l'agost de cop, però encara no hi som. Sabem que dilluns és festa i que està jugant al Barça. Teniu molt de mèrit, Molt mèrit. Sí. Primer de tot, deixeu-me explicar una mica com ve aquesta conversa d'avui. Aquesta conversa va començar fa molts mesos a Barcelona. Sí? Perquè en Sergi Mas va contactar a mi per fer una conversa amb ell, que la vam fer a la redacció del Periódico de Catalunya. I la veritat, vam estar parlant molt més abans i després de la conversa que durant la conversa que vam gravar. Fins al punt que vam decidir que havíem de continuar la conversa. I la vam continuar sopant a Andorra. Perquè aquest senyor viu a Andorra des de fa quan? 4 anys i mig. 4 anys i mig. Segurament que un de vosaltres esteu pensant, és youtuber, se'n va pels impostos. No, veus? No és així. Si jo digués ara que estic a la República Dominicana, pensaria una altra cosa, però no és així. Ja ho explicaré més tard. Vam seguir la conversa. Un sopar extraordinari. Vam sopar molt bé. Vam sopar molt bé, mira, us ho explicarem. Sabeu on vam sopar? A una borda que era de l'antic propietari del Mesón, del darrer propietari del Mesón, del Xavi Banderí. Doncs va marxar d'aquí, estressat, agobiat, es va instal·lar a Andorra, que està molt més tranquil, i té un restaurant molt recomanable. I fruit de la conversa li vaig dir, escolta, mira, jo cada mes i mig, 2, faig una conversa també a Sant Cugat, a veure si et vindria bé venir. Vam buscar les dates i la veritat, aquí el tenim. Per tant, també a tu molt agraït per venir des d'Andorra fins aquí. Bueno, he vingut per altres coses també, però vam haver de coincidir. Aquí havíem quedat molt bé. A veure, no, sí, és veritat, Josep Maria, però és que clar, hem hagut de trobar el dia ideal perquè jo, per exemple, aquest dijous, jo soc jurat dels Premis Ràdio Associació de Catalunya, avui juga l'Espanyol a les 9 de la nit i jo, l'últim partit que tenim... És periquito, Sí, tots tenim un defecte, però bueno, aquest últim partit de Lliga que no patirem, home, vaig haver de coincidir, Josep Maria, és aquest dia, l'Espanyol podia haver jugat demà diumenge. Bueno, al final juga avui, ahir vaig intervinc quan puc i quan baixo a TV3, al Tot es Mou, de l'Helena García Melero, i per tant, en 3 dies que he vingut, he pogut coincidir amb 3 coses, i avui hem tancat una mica el cercle. Ho hem fet poder coincidir tot. Sí. Per tant, moltes gràcies. Per favor. Ara hem tingut també l'oportunitat de pujar al taulat. No sé si mai heu pujat al taulat d'aquí. Impressionant. M'he fet unes selfies. Això que es fa a la gent jove, que ja no parlen de fotos, m'he fet unes selfies molt xules. I el vostre fotògraf és... Vaig dir, sí, quedes molt bé. No quedo bé, no. Jo soc gordo. Però bueno, és així, les persones grans, adultes, Tu no tant, ell va venir també al sopar amb la seva dona, però tu estàs bé. Jo sempre he tingut la cara rodoleta. Fa poc em vaig trobar una novieta que vaig tenir fa molts anys i em diu, estàs igual de gordito. La de Sant Cugat? No, una altra. Perquè té algun vincle amb Sant Cugat. Sí, un vincle. La d'Alicante? No, una altra. La d'Alicante va ser un dia, una nit, i ja està. Ara sembla que estic usant una imatge aquí de... I no és aquest. No és del que volíem parlar. No. No és hombres, mujeres i mi cerveza. No és aquest, no és. Però algun vincle tenies amb Sant Cugat, si no, ara ja el tindràs segur. Ja el tinc segur, haig de tornar a aquest museu espectacular, perquè clar, aquest regal que feu al món, amb l'excusa de la Marilyn, i no només l'excusa de la Marilyn, sí, però jo crec que s'ha de contemplar amb molta tranquil·litat, molt de carinyo, i més coses que té el museu. Però he vingut de pressa i corrents, i marxaré, de pressa i corrents per anar a això, però més enllà de la novieta que vaig tenir uns mesos i de la meva aportació a Televisió Espanyola, que he treballat en diferents anys, jo he anat directament a Sant Cugat, que abans es deia Sant Cucufate, és això? Vale. Però es deia Sant Cucufate. No sé qui va decidir. Sant Cucufate, queda lleig, no? Bueno, és maco, Sant Cugat és maco. Bueno, doncs jo he treballat molts anys a Televisió Espanyola, des de l'any 83, quan van deixar els estudis de Miramar, i el meu vincle sempre és
a través de les autopistes i la darrera època que havia un programa personal propi que es deia Programa Inesperat, que era un programa sense guió, una mica com aquest, que a mi m'apassiona parlar sense guió i sense xarxa directament. Doncs anàvem als ferrocates. És l'únic vincle que tinc de moment en Sant Cugat, de moment. Fa 2 setmanes després que el Josep Maria vingués al periòdico, on vam enregistrar una entrevista i efectivament dono fe que vam parlar abans i després, segurament perquè l'ofici de periodista el tenim a la vena, moltes coses. Va venir l'alcalde de Castelldefels, que és l'únic alcalde del PP, amb Albiol i un alcalde de Pontons, que no recordo el nom, que hi ha a Catalunya, 3. I ell em deia, hòstia, Sergi, si vens a viure, bueno, en principi no tinc intenció de venir a viure a Catalunya, a no ser que sigui un episodi inesperat i inapropiat, jo que sé, un tema de salut. Jo ara fa un any vaig patir un ictus, que l'ictus és una cosa que li passa als demés. Aquell ja ha passat un ictus, però quan et passa a tu, jo no m'ho esperava. I em va passar el dia del meu cumple. Però soc aquí, per això l'he dit. Soc viu i feliç. I si no és per salut o per un tema professional que em convingui venir aquí, allò que es diu el darrer contracte, no? El darrer supercontrato, no és supercontrato, però bueno, moltes ganes de que passi el temps i que em facis preguntes, perquè això ja t'he avisat abans, Josep Maria, que això se'ns passarà volant, perquè aquesta gent ens voldrà preguntar coses, a mi, sobretot a tu. Al Sergi no cal que li fem preguntes, perquè el Sergi veieu que s'enraona molt. Clar. Una pregunta molt difícil. Dispara. Com i quan Sergi Mas decideix que es vol dedicar al món de la comunicació? No vaig decidir, va sortir. Jo soc de l'època que quan la ràdio la deien transistor i el meu pare, sense tenir cap vincle en cap mitjà de comunicació, era molt fan de la ràdio i teníem un transistor a casa de la marca Labis, de color vermell, i quan ell marxava a treballar jo em quedava, i quan anava a l'escola especialment cap de setmana, quan la ràdio feia programes infantils, que ara difícilment, a no ser que Ràdio Sant Cugat tingui algun espai infantil, la ràdio ha expulsat a la mainada. No sé per què, segurament perquè les enquestes de les audiències no pregunten als nens, i com que no pregunten, per això ho fan. És una pífia enorme que jo no acabo d'entendre i alguna vegada escric al periòdico sobre això. M'apassionava tant això de poder escoltar sobretot partits de futbol i tocant el dial, veure com al seu dia, al seu temps, José Luis Fernández Abajo, que era un locutor d'aquells de l'època, parlava del mateix partit on el Barça o l'Espanyol jugava amb el camp del Celta i una mica més enllà, tocant una mica més el dial, Puyal, per Ràdio Barcelona, quan estava a Ràdio Barcelona, feia la mateixa jugada i l'acabava, i després un tal Miguel Ángel Valdivieso, una altra veu històrica, Ràdio Peninsular. A mi això m'apassionava. Dic, ostres, fins que vaig començar amb un magnetofon, que a dalt hem vist un, al museu, un magnetofon Revox. Jo gravava a casa partits que feien per la tele diumenges a les 8 del vespre, narrava el que passava al camp, sol a casa. Quina edat era, més o menys? 9 anys. Hi havia una malaltia ja de base de sèrie, Sí. Fins que als 15 vaig enviar una cinta a Ràdio Joventut, no em van fer cas. Vaig enviar una cinta a Ràdio Barberà del Vallès al primer curs de carrera, quan tenia 17-18 anys. Em van escollir per fer informatius, ràdio local, any 82-83. Recordo un dijous que acaba l'informatiu, s'acabava el mes, allò de no tancar les fases, i li dic al director, escolta, com pagareu això? Com? No pagarem. Diu, com que no pagarem? Diu, escolta, però que no em pagareu per un informatiu que era el president del govern, Adolfo Suárez, és a dir, feia un informatiu d'una emissora local, però parlaven d'internacional, Espanya, Europa, Catalunya, tal, i local, sense cap tall de veu, molt llegint diaris. Diu, com que no pagareu? No, en principi tu ja ho sabies, no m'ho has dit. Diu, escolta, doncs marxo i demà el fas tu. Com, què vols dir que el faci jo? Diu, no, jo demà divendres no vinc, i no vaig venir. Als 3 dies havia enviat altres cintes, em va trucar el primer meu jefe professional, vaig enviar una cinta a Ràdio Sabadell i em va trucar a casa, al fixe de casa, telèfon gòndola. A mi us puc assegurar que em tremolaven les cames quan es va morir fa un any Luis Lorente, que feia un programa d'esports que es deia Sin Concesiones,
Hola, Sergio, ¿tú me has enviado una cinta? Sí, sí, sí. Aquestes coses que avui dia no passen, que és el titular estava malalt i el suplent estava a la Volta Ciclista a Espanya. Em falta un narrador. T'he escoltat allò que jo gravava el primer magnetofon i després casset a casa, m'has agradat. Això era un dimarts. Tu podries venir aquest diumenge a fer un Hèrcules-Barça? Hèrcules-Barça? Si jo estava fent la facultat i acabava de sortir d'una emissora de Barberà del Vallès. Jo, però retransmitir? Sí, retransmetre el partit. I tantó. O sigui, jo no recordo ben bé, però clar, a casa jo no m'ho creia, però va ser veritat. Vaig agafar un tren a les 11 de la nit, vaig arribar a Alacant a les 6 i pico, no tenia hotel, caminant per un Alacant que es despertava, diu, jo què faig aquí? Però bueno, em podia tant la il·lusió de dir, bueno, aviam què faré. Vaig conèixer personalment aquell home, perquè jo el coneixia d'escoltar-ho, però no el tenia físicament vist. I sí, entrem al camp de l'Hèrcules, veig a Schuster, Clos, Rojo, Urruti, és a dir, el Barça dels 80, 84. Jo tenia 19 anys. I al costat veig que puja el Puyal. Hòstia, el Bassas. Sí que és alto aquest tio. Hòstia, Fernández abajo, amb la seva corbata impecable. Valdivieso també. Dic, ostres, però si jo estic aquí, però què faig jo aquí al mig? Què estic fent? Aquell dia vaig tenir la sensació de dir, ostres, nene, ojo, que aquí guanyaràs una pela. I una pela va caure, una. I des de llavors, a partir de llavors, casualitats, no sé si existeixen les casualitats, causalitats de la vida, conec a l'Alfons Arús, a Cadena Catalana, que feia un programa que es deia Arús con leche. Hòstia, Sergio, hòstia, però és que tu has hecho cosas de humor, perquè feia algun espai d'humor, avui l'humor és molt difícil, d'entreteniment. Hòstia, hauries de venir a Cadena Catalana. Diu, bueno, doncs no m'han trucat. I al mes em va trucar el cap d'esports de Cadena Catalana, José Luis Fernández Abajo, un tio que anava amb corbata impecable, sempre impecable. Me diu, ostres, ¿por qué no hablamos y trabajas con nosotros? Clar, jo venia des de Barcelona a Sabadell cada dia 2 viatges amb la Renfe, era molt pesat, però no podia deixar escapar aquesta oportunitat. M'ho vaig passar molt bé, un cop vaig connectar amb l'Arús, va anar tot massa ràpid, però va anar com va anar, i ens vam inventar el Barça en broma. Estem parlant de l'any 89-90, 89, és a dir, els 8 anys de Cruyff van ser els 8 anys del Força Barça Ràdio, i se'ns va anar de les mans. Se'ns va anar de les mans. Tot passava massa ràpid. Jo tenia amics que em deien, Sergi, avui perquè hem passat 36 anys, però em deia, Sergi, el Barça en broma no, El Barça en broma? Però com es dirà la transmissió? Perquè el Puyal feia futbol en català, Fernández Abajo futbol en la Cadena Catalana, en broma no, I com es diu el títol? Força Barça. És a dir, difícilment un producte radiofònic podia tenir una vinculació tan a favor senyor Perico. Però, escolta, sí, però a mi m'apassionava explicar les coses. I al final t'acabes encomanant per l'oient, per qui treballa, que era, evidentment, molt culer. I se'ns va de les mans, fins i tot els jugadors del Barça, els que estaven a la suplència, a la banqueta durant el partit, escoltaven el partit per la ràdio i es petaven de riure. Bueno, coses que avui dia semblen impròpies. Ens vam inventar una ràdio molt coral, perquè des de llavors sempre el futbol ha estat un locutor, una cabina y com a molt una persona vestidors que informava. Buenas tardes, José María. Pues ahora mismo las alineaciones. Nosaltres vam fer un discurs totalment diferent a allò que era establert i jo entrevistava al camp de la Real Societat, a Atocha, a persones que estaven menjant entrepans. Hola, buenas, ¿de qué es el bocadillo? Va ser el dia que el Barça guanyava 3-0 a casa contra el Logroñés, pues si el dia abans havia fet Eurovisió, parlaven d'Eurovisió, perquè el partit ja era el de menys. I se'ns va anar de les mans fins al punt que passem aquest format a la tele. Com farem de Núñez a la ràdio? Perquè la ràdio, que és el millor mitjà de tots, per mi és el millor, José María, quan vulguis... Que està preguntant algú que te la faci. Sí, he donat 20.000 patades, en imaginació, en comoditat, és a dir, jo recordo que estava separant de la dona i 30 segons abans estava parlant, mentre sonava la sintonia, esports, com ràdio, Sergi Mas, jo estava parlant amb l'advocat, escolta, doncs li dius no sé què, no sé quantos,
s'acaba la sintonia i ja entraves. Clar, la tele és molt pesada, la tele, t'has de maquillar, el brillo, la tele és molt... La idea pròpia depèn de massa gent, saps? I la ràdio és, tu vols el que vols dir, tu saps el que vols dir i ho dius, i ja està. Van fer la tele, no sabien com faria el Núñez, que camini de genolls, la Rosa es va posar unes genolleres, com farem el Casaus? Bueno, és igual, el Casaus, que el sigui, posarem un puro i posarem 20 segons d'una persona fumant i ja està. Es van posar màscares, bueno, d'això te'n parlaré d'aquí una estona quan t'ensenyi el que he portat. I d'aquí passem a 2 anys de televisió espanyola, per això venia a Sant Cugat. No gravàvem a Sant Cugat, ho gravàvem a un plató de Barcelona. Fitxem per Antena 3 a un programa que es deia L'Ataque, parlant de l'any 92-93, i a L'Ataque fem aquest 15 minuts que a Catalunya es deia igualment Força Barça i a Espanya es deia El futbol és així, que és una frase molt retòrica de la gent del futbol. I se'ns va de les mans, és a dir, ens inventem amb certa base que un cantant, no digueu el nom sisplau, perquè és gafe, li deien Pepe Gáfez, que portava mala sort i efectivament portava, perquè un any abans, des de Sant Cugat, estàvem fent un programa, un concurs que es deia La casa por la ventana, on regalàvem una persona de fer feines, un cotxe de segona mà, era un cutre concurso. Sí, és així. I va venir aquest artista canari, vam anar a gravar a Canàries 2 especials i no es va gravar l'àudio. Estava més que verificada aquella sensació d'aquest tio portava mala sort. Al final de Wembley hi havia un munt de persones amb les ulleres aquestes de Pepe Gáfez, que mala suerte! Se'ns va anar de les mans. Jo em vaig inventar un porter del Sevilla, que es deia Monchi, li vaig donar vida sense conèixer-lo, i dimarts el presenten com a nou director esportiu de l'Espanyol. És a dir, coses que... Sergi, vine, escolta, estic a Andorra, puc venir a... No. Se'ns va de les mans. Fem més coses, passem a TV3... A mi em truca un dia l'Andreu Buenafuente, Sergi, on estàs? Estic a Ràdio Barcelona treballant. Escolta, tu fer un cafè? Sí. Em diu, Sergi, no sortiré d'aquí fins que no deixis l'Alfons. Quan portes amb l'Alfons? Diu, bueno, porto 10 anys. Has de venir al Terrat a treballar perquè farem un programa molt xulo que es dirà La Cosa Nostra, a les nits de TV3. Diu, hòstia, Andreu, no sé, és que l'Alfons, és un pes. Sergi, la vida continua, hi ha més coses. I li vaig dir a l'Alfons, diu, Sergi, doncs tira. I vaig estar 4 anys amb l'Andreu, un univers que se'ns anava de les mans també. I a partir d'aquí, doncs, molta ràdio, és a dir, jo he diversificat la meva proposta professional, i aquí acaba la primera pregunta, he diversificat la meva proposta professional des de que vaig començar amb el magnetofon, amb el meu estimadíssim pare, en funció de les propostes que m'han fet cada any. Sergi, humor, entreteniment, esport, esport en sèrio, és a dir, com ràdio, o vaig treballar a Gol, Canal Gol, quan va néixer Gol, vaig narrar els partits durant una temporada, em van trucar del Canal Plus per quan va començar, quan encara era Canal Plus i no Movistar Plus, l'últim any de Canal Plus allà, doncs vam fer un especial partits de segona. Cada dissabte i cada diumenge jugàvem a Tres Cantos, que és un municipi molt semblant a Sant Cugat, Tu vas dir, crec que aquella vegada, que és molt de vianants, molt tranquil, molt agradable. I vaig estar allà a Tres Cantos durant 2 temporades fent un carrusel de segona divisió, de partits de segona divisió. M'ho vaig passar molt bé. I a banda d'aquí, doncs, vaig estar 2 anys treballant a l'Hormiguero. Feliç, content, i mira que he treballat amb el Cerdà, Clapés, i ha estat, jo crec que una de les millors èpoques, molt bona, perquè allà treballava, és un dels 2 socis de l'Hormiguero, de la productora, Jorge Salvador, que va treballar amb mi, amb el Força Barça, i vaig estar 2 anys allà, al carrer Alcalà, amb un estudi propi, m'ho vaig passar molt bé, i 0 crits, 0 bronques, i això no és habitual, perquè aquest ofici, saps, Josep Maria, que té molts egos i que tots tenen o tenim la sensació de que això ja ho hem fet nosaltres, tots hem inventat, pensem que hem inventat moltes coses, i és veritat, però no sempre. Vaig treballar uns mesos,
uns mesos només al Cròniques, vaig treballar amb el Buenafuente a la ràdio, però sobretot he fet molta ràdio i a partir d'aquí, doncs, bueno, moltes coses que segur que m'oblido algunes. Fins aquí la primera resposta a la primera pregunta. Molt bé, moltes gràcies. Fins aquí la conversa amb el Sergi Mas. Gràcies a tots per venir. Gràcies per venir. Gràcies, Gràcies, sou molt amables. Escolta'm, no has mencionat el Polònia. Bueno, clar, veus? Molta gent s'identifica És que amb el presidente. Acabo de dir. José Segurament Montilla. que m'oblido moltes coses. Clar, un altre dia jo estava a la ronda i veig Toni Soler. Toni, què dius? Conduint. No s'ha de fer això, però... Què vols? Sergi, mira, hem fet un programa a Antena 3 que s'ha dit Mire Usted, i ha durat 5 setmanes. Era el Polònia en castellà. No va quallar. Ara d'aquí un mes, d'aquí 2 setmanes comencem un que es dirà Polònia. Polònia? Sí, Polònia TV3, que serà una crítica política d'humor tal. T'apuntes? Diu, però per fer què? Diu, home, el Montilla. Diu, bueno, Toni. Són germans, no ho sabeu, però són Sí. germans. Ara ho explicarà. Jo, aguantant el mòbil, controint així, però vols dir? Sí, home, sí. Sergi, és fàcil. És veritat que m'ho va posar molt fàcil, perquè la comunicació gestual de Montilla era molt fàcil. Mínima. Sí. I diu, bueno, quan comencem? Hauríem de començar la setmana que ve a gravar. Jo estava fent altres coses, diu, vale, doncs vinga, va, ja està. Per això he dit que en funció de la demanda, jo m'he apuntat, algunes vegades no m'he apuntat, em van trucar una vegada de 13TV per fer un programa, un debat, diu, no, em va fer por, Bueno, i el Polònia vaig durar l'any que Montilla era ministre d'Indústria, l'any previ, més els 4 anys més de Montilla president. Per tant, vaig estar 5 anys. I algun especial que posteriorment, amb el programa 500, crec que va ser del Polònia, que van fer un gag on li van demanar al president un cameo. Jo vaig anar físicament allà al seu despatx per fer-li i va jugar amb la seva gestualitat, però va jugar. Ha jugat molta gent al Polònia, sobretot a la gent política pràctica, jo diria que pràcticament tothom. Segurament desconec algú perquè això no ha transcendit o no m'ho han dit, però jo crec que és un espai molt sa i que penso que és molt difícil, Josep Maria, que pugui viure fora de Catalunya. No sé ben bé per què, que diuen que els catalans són molt tancats, però, ostres, tothom vol sortir a Polònia. També hi ha gent que es va queixar, és a dir, quan vam imitar el cardenal Ratzinger, quan era papa, també hi havia queixes i Montilla ens ho va dir, bueno, és que a mi em truquen, com vostè permite que un programa de broma haga broma del Sant Pare? I el Montilla diu, bueno, jo què le haga? Soc el president, no soc el director de la tele. Sí, Montilla, els 4 anys i mig de Montilla, és veritat, Déu, se m'ha oblidat. Home, van ser un temps... Sí, i reconec que hi ha certa semblança, pensareu que hi ha una fotocòpia, però per mi hi ha certa semblança, perquè ell ara té cabell, té molt cabell, jo aquest tema ja l'he perdut. Sí, té una meleneta bastant potent. No potent, no és un grenyes d'un grup de heavy metal, però... Explica això, que sou bessons. Sí, és que al programa 500 vam demanar, jo ja no estava al Polònia, estava al canal Movistar Plus, vam dir, Sergi, hauríem de fer un gag, diu, bueno, passeu-me el guió, perquè clar, lo normal era que al Polònia seies a les 7 del matí per maquillar-te, en el meu cas, poquet maquillatge, i et donava el guió. I el guió, a banda del monòleg, era, doncs, Montilla es disfressa d'ànec i, clar, hi ha vegades que no fa ni molta gràcia disfressar-te, però tu has de fer el paper. Tu no ets el Sergi i has de fer el paper. I en el programa 500 havíem de gravar enregistrar un gag on feien veure que eren germans i que havien perdut el contacte. Jo portava la meitat d'una medalla partida per la meitat i ell portava l'altra meitat. Jo entrava a un despatx que segurament era el seu lloc de treball, ell era Pepe, jo no em deia Sergi, era Manolo. Jo estic així i aixeco la mirada, Pepe Montilla, i ell diu, Manolo, el seu acting va ser... Però ho va fer bé, i clar, i em vaig apropar, vam ajuntar les dues medalles i coincidien. I va sortir com un oh, i es vam abraçar, hombre, cuánto tiempo, figura que érem germans que havien perdut la pista, va quedar molt maco, ell va quedar bé. Podeu buscar a YouTube i es pot veure. Sí, a YouTube està tot, està aquest retrobament Montilla, Polònia, o darrer monòleg
que jo vaig fer, el Polònia té, cada final de programa té un monòleg del president qui sigui. Si ho ha fet el Queco molts anys, ho fa ells, i a mi em va tocar 4 anys i ja està. I això surt a YouTube. Va quedar molt bé. Ara fes un spoiler, sempre tots els convidats que passen per aquí els demano que portin algun objecte que simbolitzi no res valuós, però que tingui una importància per un tema familiar o professional. Aquest té un tema professional, personal, perquè és l'únic objecte que queda, i professional perquè va coincidir amb una cosa que us he explicat, que és l'any 92-93 ens inventem una versió televisiva del programa Arús con Leche, que es va dir A l'Ataque, Antena 3. Era quan Antonio Asensio va comprar el Grupo Z i va fitxar Jesús Hermida, Mercedes Milà, Alfons Arús. Aquests són els que van guanyar calés. Jo també, però una part mínima i proporcional. I a l'època de A l'Ataque, clar, ja veníem de Força Barça, de 2 anys de televisió a Sant Cugat, i se'ns va de les mans, com he dit abans, perquè, clar, agafàvem les expressions del Cruyff, que eren molt concretes. Ell es pensava que parlava molt malament, per exemple, deia moltes vegades en un moment dado, i és una expressió molt correcta, però vam facilitar que tota la plaça de Sant Jaume, quan el Barça va guanyar les 4 lligues, cridés en un moment dado. L'expressió del Núñez, com bé sabeu, tampoc era un gran orador. Quicir se'n va dir, ens vam inventar el disco Samba, se'n va dir, se'n va criticar, amb aquell argot del Núñez, i l'Arús va fer unes samarretes, i es van acabar. I parlo de l'any 93, sí, l'any de l'atac és 92-93, i em va regalar l'última, Sergi, l'última, perquè jo no imitava ni a Núñez ni a Cruyff. Ben és cert que vam travessar una època que els presidents eren únics i són irrepetibles. Núñez, Gil, Mendoza, aquest univers és impossible de repetir, impossible, perquè els trucaves i es posaven al telèfon. Sempre. En el cas del Núñez tenien personalment una vinculació molt correcta, molt directa, perquè Jorge Salvador, una de les 3 peces potents del programa, Arús, Salvador i un servidor, doncs era molt amic dels fills de Núñez. Fins i tot anava a casa d'ells a veure els partits, era molt amic, anava a la mateixa escola. I amb el Núñez, amb el senyor Núñez, cada setembre, els 8 anys que va durar el Cruyff, vam anar, i el Força Barça de Tele i Ràdio, vam anar amb ell i els seus 2 fills, 3 i 3, a dinar a un restaurant que es deia Azpiolea, allà al carrer Urgell. I ens explicava coses que mai va explicar a la premsa, i allà es van quedar, perquè nosaltres no fèiem informació esportiva, fèiem show. I ho passàvem molt bé, veient el president Núñez trajant de Cruyff, d'unes coses que mai va dir, ja que les va dir grosses, per antena, doncs es deixava anar. Nosaltres rèiem, no, president, però com és possible? Sí, que se'n va a Andorra a vendre apartaments, i més coses personals que no vull entrar. Andorra, Sí, Andorra, sí. I aleshores, l'Alfons em va dir, s'acaba la temporada, Sergi, et dono una cosa, que és que van fer 10 samarretes i tu has de tenir una. I em va donar, una samarreta, que és... Jo la tenia a casa, sí, i l'he ensenyat a amics que han vingut a casa, hi ha poca gent ve a casa, que és... Espera. Quicir en un momento dado. I l'he ensenyat alguna vegada... Treu el cap. Hola, sí, ara semblo, sí. Doncs, li tinc molt de carinyo perquè l'he guardat durant molts anys, en concret, des del 93, crec que són 33 anys, sí, no? Més o menys. Sí, 33, sí, no són pocs. Aleshores, alguna vegada que ha vingut gent a casa, poca gent ve a casa allà dalt, però dic, ostres, i li ensenyo. I avui era el dia per dir, Josep Maria, Esteve, és vostre. Li tinc molt de carinyo perquè aquests personatges no van viure per ells, perquè vam treballar i vam... Jo he fet molts guions per aquest programa, molts guions. Els meus fills, quan alguna vegada els he ensenyat això, diuen, i què, papa, no van conèixer aquesta etapa, no? Però per mi li tinc molt apreci perquè, té els anys que té i són el reflexe d'una etapa professional per mi extraordinària, irrepetible. Per molt que Laporta o que sigui Florentino Pérez
és irrepetible. A més, amb aquell futbol tan distès i tan estrany, amb presidents, com he dit abans, com el del Compostela, Gil, és un univers irrepetible. Per això, Josep Maria... És per mi això. Sí, clar, bueno, sí, vas demanar, sí, no és per ensenyar-lo, és per tu i decideixis, sí. Moltes gràcies. Per favor. La pots fer marcar a casa, perquè sí. Molt bé. Doncs aquesta és una mica un dels records més potents Moltes gràcies. que tinc d'aquells anys de molt bona repercussió professional, perquè he intentat estar, segurament serà casualitat, a moments concrets de Polònia, Força Barça, Buenafuente, el Hormiguero, bueno, no sé, jo estava allà i he marxat, ja està. Molt bé, Sergi, tu has fet ràdio? Molta ràdio. Has fet televisió, has fet premsa escrita. Sí, he dirigit una revista que es deia Don Balón, meravellosa. 2 anys a la direcció, m'ho vaig passar molt bé a les tardes, anava a l'arxiu i veia fotografies que no surten avui dia, i llavors quan sortien no li donaven importància, jo que sé, veure fotos de jugadors del Madrid o del Barça o de l'Espanyol als vestidors. Aquelles fotos difícilment sortien i estan allà a un arxiu que jo crec que es va perdre. Bueno, alguna cosa va passar amb aquella revista que va desaparèixer. Jo vaig estar el 2004-2006 i el 2011 va desaparèixer per un estrany moviment entre l'editor majoritari, Rogelio Rengel, i Luis del Olmo, un amic que llavors eren íntims i no van acabar bé les coses i la revista va tancar. En el seu dia es va dir que la televisió acabaria amb la ràdio. No, de moment no. Fins i tot es va fer una cançó. Sí. Va aparèixer la internet i les xarxes socials. Sí. Internet acabarà acabant, per això, amb la premsa escrita? Bueno, tothom acaba morint. Tots ens morirem, estem d'acord? Sí? En principi, això és oficial? Bueno... Sí, a Sant Juan també. Sí. Correcte, ben jugat. Diuen que la premsa morirà. Jo crec que més aviat és un factor de planeta, d'extracció de paper, i jo crec que de les 3, premsa, ràdio i televisió, després ja analitzarem el fenomen internet, jo crec que dels 3 serà el que més aviat ho farà i es dedicarà, sense morir, el paper escrit, jo crec que es dedicarà sense que mori, a subscripcions personals a les persones que encara ens agrada el paper i fer el croissant i el cafè amb llet tocant paper, olorant paper, hotels, perquè el paper té encara molt de prestigi, hotels, escolta, la suite 14, habitació 512, té vostè el periòdico La Vanguardia del País allà dalt, i subscripcions d'organismes, ajuntaments, autonòmics de l'Estat, qui sigui, que vulguin apostar per aquesta presència del paper, que té encara té valor, el paper. Jo crec que anirà desapareixent i primer crec que començarà als Estats Units, que d'aquí 3-5 anys començaran a dir, bueno, perquè és veritat que el paper, bueno, hem passat molts per autobusos, metro, persones que ocupaven dues places, tenint el diari de paper i, bueno, és que els quioscos ja sabem el que està passant, no? Per tant, jo crec que el paper, però serà substituït perquè ara ja mateix els ingressos dels mateixos diaris en versió digital ja superen els de paper. I això és un indici de que les coses en principi van per aquí. Ja veurem què passa. La ràdio, sí, des de l'any 80 hi ha aquella cançó, sembla que s'està desapareixent, però, escolta, cada matí és la nostra primera parella, de fet i real, que tenim els que ens agrada explicar i saber el que passa, que és una cosa de les que més m'apassiona, i a tu també, Josep Maria, explicar el que passa. I això a la ràdio és fonamental, A mi m'apassiona explicar les coses des de la ràdio, sense filtres, hi ha molta tranquil·litat. Jo he fet ràdio a Andorra, des de casa, gravar el programa des de casa, una temporada que vaig pujar a Encamp, perquè és la ràdio que em va trucar, i jo no sabia, jo estava un dia a casa, treballant, fent guions per Elena García Melero, i em truquen a casa, dius, Sergi, soc el director, el conseller delegat de Cadena Pirenaica, que és Ràdio Valira, que està en Camp, una de les 7 parròquies d'Andorra, i Pirineus Televisió, que està a la Seu d'Urgell. Escolta, vols ser director? Jo, director? Jo no vull fer gestió, jo no sé si sabré gestió. I tant que ho faràs. Diu, bueno, pujo demà, però si vols,
de moment, a banda de direcció, vull fer un programa. Vale, perfecte. Vaig preguntar quants treballadors hi havia a Ràdio Valira, perquè dic, jo això no ho sabré fer, jo no vull... Tenia 57, ara tinc 61 i mig. Jo no vull lios de comitè d'empresa... No, hi ha 5 treballadors. 5 treballadors i un se'n va l'any que ve. Pujo cap allà. I la tele, bueno, la tele són molts diners. Hi ha tele barata, per mi la tele local és la millor, la més directa, i encara la tele, malgrat que diguin que s'acabarà morint, bueno, sí, en principi tots, això ens passarà a tots, però la tele té aquella presència, aquella potència de, ostres, vine a la televisió, si fins i tot qualsevol youtuber, no m'agrada gaire aquesta paraula, però bueno, qualsevol youtuber va a un canal de televisió convencional, sigui estatal, autonòmic, local, se'n fa vídeos per dir, soc a la tele. I tu quan vas a un local que té un youtuber, a una parròquia, on sigui, no té aquest glamour de maquillatge, tècnics, passadissos. Jo vaig estar a TV3 amb l'Helena García Melero, a Tot es mou, i clar, quan vas allà, estic, soc a la tele, i durant els passadissos veus programes i fotografies de programes mítics de la casa, que ja porto... TV3 és de l'any 83, ja porta 40 i pico anys, no? És la tele, i és aquesta sensació de dir, arribo a casa i ho miro. Ara és veritat que a través de la tauleta pots veure continguts repetits, no? Però la tele és la tele. Sembla una mica Mariano Rajoy, la tele, la ràdio. Però és que és així, la importància d'aquest fenomen del que jo estic casat permanentment. Ara parlàvem del paper, i jo crec que qui té un paper important amb el paper, amb la premsa escrita, és la premsa local. Perquè és aquella premsa que explica el que mai explicarà la premsa nacional o estatal. Vull dir que entra al detall del barri, del carrer, tant de televisió, com de ràdio, com de premsa escrita. Jo crec que té un llarg recorregut perquè és premsa especialitzada. I molt necessària, i aquí sí que la conferència l'has de fer tu, perquè tu has estat... Un altre dia. A Tot Sant Cugat, i ens podries donar lliçons magistrals. Jo vaig fer també premsa local, jo vivia en un barri molt complicat de Barcelona, els meus orígens són d'allà, Turó de la Peira, aquell barri que va tenir una casa que va caure a Luminosi, recordeu? Carrer Cadí, 33, nosaltres vivíem just davant, l'any 89-90. Que faltava. Sí, el que faltava, bueno, locals, de ser un poble, ara és un suburbi. La degradació, bueno, tot això estic explicant perquè jo vaig començar una revista d'un equip de futbol que es deia Unió Deportiva Montsant de la Peira i tenia un butlletí de 4 pàgines que me'l feia jo. Això va ser una mica... No el poso al currículum perquè és que la gent no sap ni què és, no? Però molta gent m'ho deia de manera personal, perquè clar, no teníem eines per enviar-te un WhatsApp, no estava, no? I és un racó molt necessari per la vida diària. Nosaltres ens movem per les ciutats i pels barris i per poblacions com Sant Cugat, no? Sí, necessitem aquesta sensació de que el teu missatge arriba, saps? I és molt important, molt important.